Vet aquí una vegada uns porquets, els 3 porquets d'un conte molt famós. El recordeu? Cadascun tenia una casa que havia construït al camp. Una era de palla, una altra de fusta i l'última era molt gran i ferma, feta de maons. Allà hi vivien feliços els 3 porquets fins que un dia va arribar el llop ferotge, que se'ls volia cruspir a tots. Però espereu un moment. Aquest és gairebé el final del conte. Potser no coneixeu la veritable història dels 3 porquets. Els 3 porquets i les algues màgiques. Tots recordem que vivien al camp i que eren molt porquets. Així que què creieu que fan els qui són tan marrans? Doncs sí, malauradament ho embrutaven tot. Per conrear les flors feien servir molts i molts pesticides. Com que no sabien reciclar, deixaven les escombraries al costat de l'arbre. Tiraven els fems per tot arreu i el pitjor de tot, tota la porqueria anava a parar a les aigües subterrànies i al pou d'on bevia tothom. El camp estava molt brut, les flors molt tristes i l'aigua de la font sortia de color marró. Un dia els nostres porquets estaven jugant despreocupats i la senyora Granota, que vivia al fons del pou, estava molt enfadada. Sou uns marrans! Per què no tireu la vostra brutícia en un altre lloc? Sorprès, el porquet de la casa de palla, el més petit, va contestar. Perdoni'm, senyora Granota, però la meva casa és de palla i jo no tinc lavabo. Quina altra cosa puc fer? L'altre porquet, el mitjà, que també havia escoltat les queixes de la senyora Granota, va intentar explicar-se. Té molta raó, senyora Granota, però la meva casa és només una mica millor que la del meu germà. És de fusta i només he pogut construir una escala per poder tirar les meves deixalles ben lluny. El tercer porquet, el més gran i treballador, i el que tenia la millor casa de tots, va dir: «Oh, no us preocupi, jo sí que he construït un lavabo de ciment, no com els meus germans, que són uns ganduls. Ho tiro tot allà i així res s'embruta». Però on va parar tot el que tires a aquest lavabo tan bonic? Doncs a sota terra, on és l'aigua del pou, esclar. Mira que en sou de ximples. Veieu aquest mapa d'Europa? Doncs l'aigua d'un de cada 10 pous ja no es pot veure. I tot per culpa de gent tan marrana com vosaltres. Llavors els 3 porquets es van adonar que cap d'ells tenia la solució per a aquest problema i es van posar tristos en veure com havien embrutat els pous i les fonts. I per si no tinguessin prous problemes, aquell mateix dia havia arribat el llop. El llop era un rodamón, un animal que havia viatjat molt. Quan va arribar al camp dels 3 porquets es va sorprendre de com n'estava de brut. Què els ha passat a les flors? Per què estan tan tristes? Bé, després d'un viatge tan llarg tinc molta set. Agafaré una mica d'aigua de la font. Què? Què és això? Si és marró? Ja sé el que faré. Bufaré i tota la brutícia m'emportaré. El llop es va posar a bufar dins del pou amb totes les seves forces. Va aixecar unes onades molt grans, però va ser inútil. L'aigua continuava marró. Aleshores, el llop va anar a trobar els 3 porquets i aquests es van espantar molt en veure'l. El llop! Tanquem-nos a les nostres cases abans que es posi a bufar. Un moment, abans que em posi a bufar i que continuï el conte tal com tots el coneixem, tenim un problema més important. No ho trobeu? Ah, sí? Quin problema pot ser més important a part que te'ns cruspeixis? L'aigua del pou està massa bruta, i si l'aigua de sota terra ho està, els camps també estan bruts. I vosaltres, porquets, com que beveu d'aquesta aigua, llavors esteu també molt bruts per dins. I si jo us mengés, em contaminaria. Com solucionarem aquest problema tan greu? No podem! Però hem de solucionar-ho perquè el nostre conte pugui continuar. Els porquets i el llop es van asseure sota de l'arbre per pensar en una solució. I si rentem el pou amb sabó? I si tapem el pou amb pedres? I si no bevem més aigua i ja està? Que difícil és tot plegat, i a més, tinc tanta set! Damunt de l'arbre, per sort, hi havia una cigonya que els havia estat escoltant. Amics, no estigueu tristos. Com que tinc ales, conec molts llocs del món i he vist de tot. Per això sé una cosa que podria ajudar-vos. Quina? No gaire lluny d'aquí hi ha una noia molt eixerida que ha fet un gran descobriment. On viu, l'aigua del pou és transparent i molt bona. Reconeixereu aquesta noia perquè porta una caputxa de color... La caputxeta vermella. Jo la conec d'un altre conte. Però no te la volies menjar també a l'altre conte? Bé, només quan tinc molta gana. I ara el que tinc és set. I on viu la caputxeta no hi ha porquets que ho embrutin tot? Hi ha porquets més nets que vosaltres, és veritat.
Però ella té un secret. Ha descobert, conjuntament amb 6 amics seus, que utilitzant uns éssers diminuts que es diuen microalgues es poden netejar les aigües dels pous i les fonts. Són unes algues màgiques, molt petites i molt treballadores, i segur que podrien netejar el vostre pou si els demaneu ajuda. Molt contents, els 3 porquets i el llop van viatjar per tot el país a la recerca de la Caputxeta Vermella. Quan van trobar-la, la noia estava bevent un got d'aigua tan neta que semblava feta de diamants. Ràpidament li van preguntar si podia ajudar-los a netejar el seu pou. És clar que sí. Tot just ara, conjuntament amb els meus socis, estem treballant en una solució per netejar les aigües subterrànies de tot el món. Hem rebut molts premis i reconeixements per tot arreu. Quina caputxeta més llesta! Tots junts van tornar al camp on vivien els 3 porquets i quan van arribar-hi, la Caputxeta i les algues màgiques no van perdre ni un segon a posar-se a netejar. Van netejar el fons del pou, les pedres, el brollador i fins i tot van rentar la senyora Granota, que feia molt de temps que no es dutxava. Ho van deixar tot tan net que el pou semblava fet de raigs de lluna. Un cop acabada la feina, els porquets molt contents van dir a la Caputxeta: Com podem agrair-te la teva gran ajuda? No us preocupeu per això. Només m'heu de prometre que sereu més nets. Tots formeu part d'aquesta terra tan bonica. Fins i tot tu, estimat llop. Sí, tens tota la raó, Caputxeta. Si embrutes el medi ambient, t'embrutes a tu mateix. Els porquets li van prometre que serien més nets, perquè ara s'adonaven de com era de bonica la seva terra i de com era tenir una aigua tan neta. La Caputxeta va marxar molt contenta amb les seves algues màgiques, perquè volia continuar netejant tots els pous del món. La senyora Granota va tornar a saltar d'alegria, les flors van créixer amb uns colors molt bonics i l'arc de Sant Martí va aparèixer de nou. Bona feina! Però hem treballat massa. Massa sí, a mi no m'agrada netejar. No ho canviareu mai. No és més net qui més neteja, sinó qui menys embruta. Bé, ara ja no tinc set, però començo a tenir molta gana. Crec que aquest és un bon moment per continuar el conte tal com el coneixeu. I bufaré les vostres cases!